no va ser fins que va arribar a Menorca l'any 1933 que Hans Hartung, considerat un dels principals exponents de l'expressionisme abstracte, va endinsar-se per primera vegada en l'abstracció, fruit del sentiment d'acollida i de llibertat que va experimentar l'illa. Avui, algunes de les obres pintades des de la casa que es va fer construir amb Anna Eva Berman a Cala Tirant han tornat per ser exposades a Menorca. Ho fan acompanyades de l'obra d'altres 8 artistes, tots ells del nord d'Europa, que han trobat a l'illa una casa i un nou llenguatge artístic. I aquesta exposició també és sobre això, sobre com les concepcions artístiques del nord d'Europa arriben a Menorca i a Menorca les transforma i les metamorfitza. I això passa amb Alfred Hutchison, això passa amb François Perry, amb la seva fotografia, això passa amb Vincent Mallen i el concepte de paisatge, no? Venint d'aquest paisatge d'anglès, no? De Turner i Gainsborough i Constable, no? Com ella el reelabora, no? O, per exemple, Teresia Malaise, que és una pintora belga, jove, que és la darrera en arribar, que ella venia de Bèlgica, d'Amberes, practicava una pintura monocroma i contundent.